Hola, soc Sonia Bravo Clarissó i avui et porto aquesta meditació. Meditació d'agraïment. Troba un lloc tranquil on puguis seure còmodament o tombada. Com tu estiguis més còmode. Si estàs assegut, asseguda, amb la teva base connectaràs amb la terra. Amb la teva coroneta connectaràs amb l'eteri. L'esquena ha d'estar ferma però flexible, com una canya de bambú. Si estàs tombat o tombada, que no sigui preferiblement amb un llit, perquè tens el perill d'adormir-te. Deixa anar tot el pes a la terra. Els braços al costat del teu cos, amb els palmells mirant cap a dalt. Posa la teva mirada a l'entrecella, relaxadament. La llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. Un somriure als teus llavis. I conscientment observaràs com és la teva respiració. Inhalant i exhalant, sense canviar res al teu ritme. Aquí i ara. Observaràs com és cada inhalació, cada exhalació, si hi ha alguna diferència entre elles. La temperatura, el temps. Sense canviar res, només observa. Molt bé. Ara et demano que facis 3 inhalacions i 3 exhalacions llargues i profundes. Inhalant pel nas i exhalant per la boca. Abuidant-te i deixant anar tot allò que no pertany a aquest moment present. Inhales. Una petita pausa inhalatòria. I exhales, soltant. I faràs una petita pausa exhalatòria al final. Ara fes-ne 2 més al teu ritme, sense forçar. I sentiràs com el teu cos cada vegada es va més relaxant. Molt bé. Ara et demano que portis la teva atenció al teu cor.
Imagina que cada respiració que prens omple el teu cor amb calidesa i d'una llum blanca preciosa. I en cada exhalació permet que aquesta llum s'expandeixi per tot el teu cos, portant-te a un estat de pau i de calma. Molt bé. Aquí i ara et demano que pensis en alguna cosa o algú pel que et sentis agraït. Pot ser una persona de la teva vida, una situació recent o fins i tot alguna cosa petita que t'ha fet somriure avui. Dóna't el permís i permet que aquesta imatge o pensament ompli la teva ment. Sent la gratitud que flueix dins teu mentre t'enfoques en aquesta cosa, en aquesta persona. I mentre t'enfoques en aquest sentiment de gratitud, et demano que mentalment repeteixis aquestes frases o en veu alta, com tu vulguis. Estic agraït, agraïda per l'abundància d'amor i de bondat que m'envolta. Estic agraït o agraïda per l'abundància d'amor i de bondat que m'envolta. Agraeixo les oportunitats que se m'han presentat i les lliçons que he après. Agraeixo les oportunitats que se m'han presentat i les lliçons que he après. Gràcies per la salut i la força que em permeten viure cada dia. Gràcies per la salut i la força que em permeten viure cada dia. Agraeixo les persones que han portat alegria i suport a la meva vida. Agraeixo les persones que han portat alegria i suport a la meva vida. Estic agraït, agraïda pel simple fet de ser aquí, en aquest moment, amb tot el que sóc i el que tinc. Estic agraït, agraïda pel simple fet de ser aquí, en aquest moment, amb tot el que sóc i el que tinc. Deixa que cada agraïment et ressoni al teu cor.
Sent com el sentiment de gratitud s'expandeix, omplint tot el teu ésser. Observa com aquest sentiment t'envolta i et connecta amb la pau interna. Queda't aquí uns instants més en aquest estat de gratitud, per uns moments, respirant profundament i deixa que qualsevol altre pensament de gratitud sorgeixi naturalment. No t'afanyis, simplement gaudeix d'aquesta sensació de benestar. Quan estiguis llesta, aquí i ara, en aquest moment, comença a portar l'atenció a la teva respiració conscient. Inhalant i exhalant aquest amor i aquesta gratitud que sents al teu interior i tota la que t'envolta. Posa aquest somriure als teus llavis conscientment, inhalant i exhalant amb gratitud. Amb aquesta atenció, amb aquesta gratitud, amb la teva respiració, tornes al teu cos, al lloc on et trobes, com es mou, el contacte amb la terra, amb la cadira, allí on siguis. A poc, quan ho sentis, pots anar movent lentament els ditets de les teves mans, dels peus, prenent consciència d'aquest moment meravellós que has viscut amb aquesta gratitud. Inhalant i exhalant, lentament vas movent el teu cos, el tronc, els braços. Els pots estirar damunt del teu cap, cap a un costat, cap a l'altre. I quan sentis que estàs preparat, preparada, podràs obrir els ulls suaument, portant amb tu aquest sentiment de gratitud al llarg del teu dia, recordant que sempre pots tornar a aquest estat sempre que ho necessitis. Espero que aquesta meditació et sigui útil per cultivar un sentit profund de gratitud a la teva vida. Gràcies. Namaste.